És no només que tenim el convenciment d'aquesta col·laboració pública o privada amb tots els agents involucrats en el sistema d'innovació, de formació superior, de recerca, etcètera, agents socials, no només perquè tenim el convenciment de que hem de partir d'aquestes polítiques consensuades, sinó també perquè en el nou context, i avui s'ha descrit també durant l'acte, ja no és que estem parlant d'interdisciplinarietat, estem parlant d'antidisciplinarietat. Per tant, hi estem convocats tots i estem convocats a treballar-hi per un objectiu comú, deixant de banda una mica el que és el nostre marge o àmbit d'actuació, sí.